Vas connectant amb la posició estirada, vas connectant amb la respiració, començant a moure per deixar la relaxació i ubicar-te a la disposició asseguda, de cames creuades. Vinga. Busques el coixí, t'asseus, creues una cama, sempre per davant, després l'altra, les lateralitzes, ajustes la disposició de cames, el gest de les mans, índex i polze junts, els tres dits estirats, Snana Mudra, el to de l'esquena, espatlles baixes i atreçades, escàpules juntes, el pit que s'expressa, la barbeta lleugerament recollida, tanques els ulls, afluixes la cara, l'esquena, la columna. Molt bé. I t'observes en aquesta actitud. Una actitud que està dissenyada perquè tinguis èxit amb l'observació interior, que és una observació neutra, una observació passiva, sense esperar res, només observar. Captada la posició, observes, com sempre, allò que t'ha acompanyat també durant tota la sessió, de forma conscient i que t'acompanya a les 24 hores del dia, sovint de forma inconscient, que és el moviment natural de la respiració. Allò que anima i fa possible aquesta experiència humana. Aquí ve també la paraula esperit, respirar, PR, prana, també, és energia vital, allò que anima l'experiència, aquesta experiència que en diem humana. Molt bé, captada la posició, captada la respiració, busques també el so de la respiració, Mujai. I et disposes a practicar un pranayama de respiració alterna. Desfas la posició de la mà dreta, reuneixes els dits índex i mig i col·loques les gemes dels dits índex i mig, en cap cas al front, al punt entre les dues celles. El colze cap a dins, acostes el dit polze a l'aleta dreta, el dit anular a l'aleta esquerra, el dit petit queda lliure. Estàs present a la posició, estàs en el gest de la mà dreta, Nasagra Mudra, buides l'aire, això és la fase d'accés pels dos conductes, i un cop has buidat l'aire pels dos conductes, selles el conducte dret, inhales pel conducte esquerre. Quan treus suficient, fas una pausa, selles el conducte esquerre, obres el dret i exhales pel dret, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, fas una pausa i tornes a inhalar pel conducte dret, lentament, suaument, còmodament. Quan creus suficient, una pausa, selles el dret, obres l'esquerra i buides pel conducte esquerre, lentament, suaument, còmodament. Això és un cicle i tornes a començar, en definitiva, inhalant per l'esquerra, lentament, suaument, còmodament. Pausa, selles l'esquerra, obres el dret, exhales per el dret, lentament, suaument, còmodament. Pausa. Tornes a inhalar pel dret, lentament, suaument, còmodament. Pausa. Selles el dret, obres l'esquerra i exhales per l'esquerra. I ho has fet d'aquesta manera, en definitiva, inhalant per l'esquerra, pausa, exhalant pel dret, pausa, inhalant pel dret, pausa, exhalant per l'esquerra. És aquest pranayama altern. Dit d'una altra manera, sempre inhalant per aquell que has exhalat. Vas buscant un ritme que sigui còmode, que sigui moderat.
Després de cada moviment una pausa per passar al següent moviment, per canviar la disposició dels dits, de les mans. Equilibrant les dues energies, mental, conducte esquerra, vital, conducte dret. Nadi, Sodhana, Pranayama, Nadi, conductes, dret i esquerra, Sodhana, equilibrar, harmonitzar, Pranayama, l'art d'expansió de l'energia vital. I vas alternant, fent aquest Pranayama altern, inhalant per l'esquerra, pausa, exhalant pel dret, pausa, inhalant pel dret, pausa, exhalant per l'esquerra. Pausa i tornes a començar. Un cop has exhalat pel conducte esquerre, 3 sèries més, una sèrie s'inhalo per l'esquerra, pausa, exhalo pel dret, pausa, inhalo pel dret, pausa, exhalo per l'esquerra. 3 sèries més. Acabes buidant pel conducte esquerre, després la posició de mà dreta, sospires, badalles, deixes aquest pranayama altern, Adisodhana pranayama, i te'n vas precisament a aquest punt que has estat estimulant amb els dits índex i mig, que és el punt entre les dues celles, i observes aquest espai frontal entre les dues celles, ara buit, sense esperar res. I ara, com a objecte de concentració, incorpores en aquest espai frontal entre les dues celles la vibració del Om pulsant. Mentalment recites i t'imagines que projectes en aquest espai entre les dues celles l'Om pulsant mentalment. Om, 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 mentalment. Om, Om, Om. I observes aquesta vibració aquí en el punt entre les dues celles, pulsant la vibració de l'Om mentalment a l'espai frontal. Deixes de pulsar la vibració de l'Om a l'espai frontal, mantens en aquest espai frontal, observes de nou l'espai buit, sense esperar res, entre les dues celles, així de caixa. Surts de l'espai frontal, observes la respiració en Ujjayi, observes la posició asseguda d'observació interior, la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui,
I ara, com sempre, et dones gràcies per haver-te dedicat a aquesta sessió, a la vegada que ens agraïm mútuament compartir-la. I per segellar aquest agraïment, després la posició de les mans, palmells junts, centre del pit, inhales, i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon divendres, bon cap de setmana, gràcies per tot, Namaste.